Bebopalula, she's my baby. Bebopalula, I don't mean maybe. Bebopalula, she's my baby. Bebopalula, I don't mean maybe. Aquests nens viuen al centre d'acollida de Vimpedi. La majoria d'ells són orfes o han estat abandonats per les seves famílies. She's the woman in the red blue jeans. L'associació Amics del Nepal us convida a la tercera festa solidària pels nens de l'orfenat de Vimpedi. L'entrada donatiu és de 15 euros amb una consumició. El proper dimecres 6 de juny a les 9 del vespre a la fàbrica Moritz, vine al Nepal.